en la presa de possessió del càrrec de president del Consell Comarcal d'Osona. Ha estat un procés llarg i complex de negociacions per arribar a aquesta situació que afronto amb il·lusió i ganes de servei, ja que comptaré amb un equip molt vàlid i competent per tirar endavant els nous reptes i els projectes que se'ns plantegen, que són molts. D'una envergadura suficient com perquè requereixin un equip fort i un president que tingui clar el lideratge que necessita assumir el Consell Comarcal d'Osona per millorar la nostra comarca i en conseqüència contribuir al benestar de la gent d'Osona. Aquesta herència és fruit d'un treball ben realitzat per un amic i company, Anton Alves. Vull aprofitar aquest moment per agrair-li la tasca feta en el si del Consell. Un treball conjunt fruit d'una relació personal i d'amistat que ens ha permès afrontar situacions complexes i resoldre aquests problemes difícils amb els quals ens hem trobat. El meu agraïment i la contribució que ha fet de millora de la nostra comarca i, per tant, el benestar dels ciutadans i els ciutadans que hi vivim. No obstant, el context actual no és el mateix que fa 4 anys i per aquest motiu no ens acompanyarà inicialment en aquesta nova etapa. I tant, el més important, sense una nova etapa en el Consell Comarcal, fruit d'una nova conjuntura política que ha permès fer un pacte amb Convergència i Unió, als quals els vull manifestar el meu agraïment per la confiança que m'han mostrat perquè presideixi aquest projecte. Una presidència que assumeixo des de la responsabilitat i en coherència amb la voluntat de ser un president obert a tothom, amb l'únic objectiu de ser el president de tots i per tots. Inicialment comentava que avui comença una nova etapa i aquesta ve clarament marcada pel treball fet al llarg dels 4 anys, l'annex 1 i l'annex 2, no adequades encara a la llum. Així afecta unes 800. Aquest treball ha estat possible i el balanç és positiu per la implicació i la direcció de tots els consellers i les conselleres que han treballat per i des del Consell. Però també i d'una forma molt especial de les persones d'aquesta casa, ja que sense la seva professionalitat i dedicació això no hauria estat possible. Per tant, a tots i a totes els vull agrair la feina feta i conjurar-los perquè continuem treballant de valent en aquesta nova etapa que vindrà caracteritzada per un govern que vol uns municipis forts que dinamitgen la comarca per aconseguir que Osona sigui un motor per Catalunya i en un creixement ordenat i sostenible. Amb més i millors infraestructures per augmentar el benestar de les osonenques i dels osonencs, afrontar el desplegament de les oportunitats que ofereix el nou Estatut d'Autonomia i tenint molt present els canvis socials que es produeixen en els nostres pobles i ciutats amb una important emergència de fenòmens migratoris. Un canvi en les estructures familiars, una sèrie d'exemples de l'increment de les llars unipersonals, un major envelliment de la població a i a tothom. En conseqüència, em comprometo a promoure la cohesió social afavorint polítiques que requereixin la proximitat per la seva aportació, aconseguint uns barris units i sostenibles on la gent vulgui viure i treballar, enfortint els governs locals perquè despleguin polítiques socials en l'àmbit educatiu, cultural, sanitari, l'accés a l'habitatge, l'atenció a la dependència, i l'acolliment i la integració de la immigració, desenvolupant noves polítiques de serveis als municipis d'Osona i Catalunya. Al mateix temps, hem de ser una institució al servei dels ciutadans i dinamitzarem la comarca turísticament i equilibrarem les activitats comarcals, diversificant l'economia i consolidant espais industrials potents que generaran valor afegit i ampliarem els serveis de promoció econòmica, donant suport a les persones emprenedores i aconseguirem amb això municipis dinàmics, promocionant pactes territorials pel desenvolupament rural en conjunt, unes actuacions que necessiten un creixement ordenat, equilibrat i sostenible amb el seu entorn, que l'impacte a cada municipi d'adaptar els serveis al creixement segons el seu criteri de legislació, aplicant polítiques comarcals que es concentrin en la mediació i el conflicte i l'assessorament als municipis. Per altra banda, volem més i millor sanitat. Per aquest motiu, enfortirem el govern territorial de salut, ordenant les àrees comarcals i donarem continuïtat al servei d'atenció continuada comarcal. En definitiva, la feina a fer és molta. La capacitat i il·lusió la tenim i, per tant, des d'aquest moment compto amb tothom per contribuir a millorar Osona i, en conseqüència, el benestar de totes i de tots els que hi vivim. Gràcies per la vostra presència i em poso a la vostra disposició. Moltes gràcies i moltes felicitats.